Per què? Què passa? És vostè el senyor director? Escolti, que és vostè? Sí, sóc jo. No veu que estic treballant? Perdoni, només serà un moment. Volia parlar amb vostè si no li fa res. Parlar? De què? De mi? Doncs parli. Miri, he sentit que aquest circ no té pallassos i havia pensat que, ja que jo sóc una pallassa i que ara no tinc circ... Miri, en aquest circ no en volem de pallassos. Aquest és el circ més trist del món. Ens faria perdre el prestigi que tenim. Ho sento, però marxa un altre circ. Però un pallasso sempre ajuda. A més, joc de poc menjar, jo. Miri, ens faria perdre la bona fama que tenim. Busqui un altre circ que li agradi els nassos vermells i els sardots de colors. És que... m'han fet parar a tots els circs del món. Tinc un certificat signat per més de 40 directors de circ explicant la poca gràcia que tinc. Si li serveix? La veritat és que no faig gens de gràcia. Una mica al principi, potser, però després, res de res. Miri, ho sento, però ni al principi ni al final. Nosaltres només fem números forts. Jo el que pensava fer, si a vostè no li sembla malament i em contracta, és suïcidar-me. Una mica. Miri! He portat una corda. Jo passo cap per aquí. Veu? Llavors passo la corda per sobre d'una viga, així. I se sent un redoblament de tambor. Aleshores, estiren de la punta i quan estic penjada en l'aire, patalejo. Per això li deu fer mal, oi? Al principi sí, com una mica. Després ja fa el callo i gairebé ni es nota. Potser mentre ells fóssim un grup de 4. No, senyor, jo només sóc un grup d'una. Miri, a més, aquests espectacles tan complicats acostumen a sortir malament. Miri, en aquests circs són focs i gairebé no ve públic. Llença anelles mentre es pataleja? No, en elles no llenço. Només patalejo tal com em surt. Ni m'hi fixo. Estiren i... I n'està segur que això no faria gràcia? Potser al principi, ja li he dit, quan començo a patalejar hi ha rialles nervioses, però gairebé no se senten amb el redoble. Després la gent ja es fica pensant les seves coses. Ah, perquè es penso que hi ha truc. No, no n'hi ha, ho faig de veritat. Miri la corda com em deixa el col. Si vol, li puc fer una demostració ara mateix. Miri. Escolti, veure's penjat algú es pot veure a qualsevol lloc del dia, i a més sense pagar. A més, per entrar al públic s'ha de ser famós. És vostè famosa? Doncs de la meva especialitat. Però què diu? Si això no és especialitat ni res. Ha treballat mai en el Festival Mundial del Circ, o el circ americà, o el circ rus? És que estic començant, però més endavant, amb una mica de temps, un cop vam parlar del meu número en un diari. A veure... He perdut el full,
Miri, ho sento, ara tinc molta feina. Escolti, també sé nenerejar. Manera què? Nenerejar. No sigui vostè pallassa. Tal com si plores, com si cantes, vas a fer un petó, perquè som nuvis i tinc tot el dret. Qualsevol dia se m'escaparà la mà perquè plores amb raó. Un nuvi és una cosa molt sèria, que ho sàpigues. A més, el teu pare em deu 18 anys de sou, i això són molts calés si els ho tenen tots tingut en efectiu. I com et portis així, el denuncio i directe cap a la presó. A més, tu ets cega, i una cega ha d'estar obeident i ha d'estar agraïda. Poques cegues tenen un bifurfut com jo. No vigilo nit i dia perquè no ensopeguis amb els pals del llum. No vigilo cada cop que caus de fer el ferro, que et pregunto si t'has fet mal o t'has tancat alguna cosa, que et porto tirites i aigua oxigenada. I per una cosa que tinc tret el dit, et poses a plorar o t'amagues com l'altre dia, a la gàbia dels micos que et vaig veure, I vostè per què es posa i no el demanen? No, si jo no m'explico, és que m'has tirat de la corda. Ella és la meva núvia, vale? I com prova de posar-se pel mig, ¿Qué pasa? No le pegues, animal. La coneix i per això el defensa. De veritat, deixi'm anar. No la conec. Ni de vista. Podria partir el coll en dos si No li volgués. facis res. Però entri en raó. Deixi'm anar. Vostè què també? Què passeu aquí? Aquest desgraciat que em volia fotre la nòvia amb aquesta corda, li volia tenir enllaç. Li volia prendre la nòvia. No, senyor. Jo sóc de fora. I si és de fora, què hi fa aquí dir? Primera pregunta. Vostè volia lligar la senyoreta amb aquesta corda, sí o no? Sí, senyor. Vull dir, no, senyor, no volia. La corda és només pel meu número. I llavors què fa aquí amb mi? El senyor director m'ha dit que l'esperés, que segurament em contractaria. Llavors han arribat ells i a l'estirar de la corda... Contractar-lo vostè. En aquest circ, ni ho sumí. Ja està fotent el camp ara mateix, si no el que el foti fora jo. El que em faltava, aquest director també se l'està buscant. I quan torni, no el vull veure per aquí. Em sent? Miri, jo no me'n pot sopar, però aquest tio molt fretorosa, càrrime. Moltes gràcies per defensar-me. No, si és veritat que ha estat sense voler. Ja ho veu. Ven! Jo no m'hi volia ficar, tot i que vostè em feia molta pena. Però el serà fora, per educació. I sempre porta la corda penjada al coll? No, i ara? La corda és només pel meu número. És molt bonic i agrada força, sobretot a l'estranger. Tu ets cega, oi? Sí, vaig caure de petita del cavall. Feia voltes i voltes per la pista. Els llums m'encegaven i... Toni es deia Toni. Jo anava a sobre, amb un peu alçat, així. El cavall es va marejar i vam caure. Clar, de les voltes. I em vas fer molt de mal? No, només em vaig quedar cega. El meu cavall, en canvi, el van haver de matar. Al principi es va trencar les potes al davant i li van serrar una mica. I encara servia, però més baixet del davant. Anava així, inclinat. Després ja ni corria. I quan va començar a fer patades a tothom, el van haver de matar. Jo me l'estimava molt, el meu cavall. Des de llavors no he estimat mai tant a ningú. Ni el teu novi? A ell el que més, ell va matar el meu cavall. Si era la seva obligació. És un animal. No has vist com s'ha posat perquè no li volia fer un petó? L'ho diu. I llavors per què és el teu novi? Pel meu pare. Ell és el director del circ. El coneixes, oi? Has dit que et volia contractar. Qui? Tu has dit que l'esperaves aquí perquè et volia contractar. Potser sí. Ai, què? No, res. Vols que parli amb ell per veure si el puc convèncer perquè et quedis? No, si en veritat no podré. Tinc ofertes molt importants del Festival Mundial del Circ americà i del Circus. No sé quin dels tres triar.
Total, com que sóc famosa, puc anar allà on vulgui. Els podré recomanar tu als 40 directors de circ amics meus. El teu pare em va trucar molt interessat, però jo ja li vaig dir que havent m'ha trucat d'aquests llocs. Imagina't, no és per diners, entén-me. És pel famós aquest i tota la gent que t'aplaudeix i els diaris que parlen de tu. Ja saps com som els artistes. Tu què faries en un cas així? Jo és que m'he de quedar amb el meu pare per sempre. I quan em caso amb l'home forçut, m'he de casar per sempre amb el meu pare i l'home forçut. Jo no tinc pare. Potser perquè sóc gran. Quants anys té? Molts. I tu? Jo també en tinc molts i encara tinc pare. Potser perquè ets cega. Clar, és això. No! No et moguis, que t'he enredat una mica amb la corda. Espera't, Ja està. Saps? En canvi de mare no en tinc. En tenia quan era petita, però va marxar amb un prestidigitador d'aquests que fan desaparèixer coses. L'ajudava en el seu número de l'armari, en el que es posa algú a dins i desapareix, i va desaparèixer. No pateixis, aquest joc de màgia tenen truc. Segurament que qualsevol dia surt de l'armari i torna. És que això ja fa molts anys. Segur que deu tenir altres filles i ni se'n recordarà. Amb un prestidigitador d'aquests es pot tenir de tot. Treuen coloms del barret, senyores dels armaris. Filles també deuen treure. I elefants voladors i peixos de colors. Saps? Al meu pare no li agraden els pallassos, però a mi sí. Saben fer riure i després es respira millor. I al final del seu espectacle toquen el saxo i és preciós. Tu toques el saxo al final del teu número? No, el saxo no. Abans portava un canari falta per la part musical. Ara nararejo. De què? Nararejo? I pots nanarejar una mica? A mi m'encanta la música. És que aquí em fa cosa. Doncs fluixet, nanareja fluixet. No, fluixet no es pot. Ha de ser fort. Va, no siguis així, només una mica. Na. Ho veus? No és el mateix. Segueix, si us plau, és molt bonic. Na. No li fa vergonya davant d'una cega? Marxi d'aquí i em porti la seva corda. No, pare, si us plau, que es quedi. Si és molt famosa, l'han trucat del Festival Mundial del Circ americà i del circ rus. Sap narejar molt bé. I abans tenia un canari flauta, però es va escapar. Potser torna. I llavors, pare, el seu número tan famós, si segur que has sentit a parlar d'ella, és la gran... La gran què? La gran flufli. Això, la gran flufli. Flifli? No em sona de res. No, flifli no, flufli. La gran flufli. Ni fliflé, ni flifli, ni flafà. Tant me fa. És el primer cop que ho sento. Però que antiquat que ets, pare. Sembla mentida que no la coneguis. Si és molt coneguda. Flufli per aquí, flufli per allà. Ho sap tot el món del circ. Sobretot a França. A París, oi? Oui. Paris. Per això li van posar el nom a França. Flufli és francès. Fixa't que elegant. Però és una pallassa. I jo no vull de pallassos al meu circ. Siguin francesos o xinesos. Res de pallassos. Va, pare, si us plau, que es quedi. Encara que sigui de prova. Un director de circ en fallida no pot contractar més inútils que els imprescindibles, per molt que li demani la seva filla cega. Al principi és que si jo sóc famós, que si el meu número és tan bo, i després, que marxi a França, si és tan famosa. Oui. Senyor director! Quina desgràcia més gran! Ha passat de tot! Ha sortit en Goliat a fer una fúria perquè diu que la seva filla estimava una altra i que la volia lligar amb una corda. Aquesta senyora aquí
en gran Tonico fin. S'apropa a l'home forçut i l'ha donat un cop de bastota per haver pegat al seu elefant. Llavors ha sortit la seva dona, Andrea la Basta. S'apropa a l'home forçut i l'ha mossegat una cama. Amb tot l'enrenou, l'elefant s'ha ficat nerviós i ha començat a donar trompades a tot. Total, quan l'indi passafoc l'anaven a subjectar, l'han xafat el peu i l'han deixat pla completament. Quan el tenien subjectat l'han tingut que portar a l'hospital, senyor director. Però, senyor director, això no és el més fort, El més fort és, han vingut dos senyores molt serioses que diuen que són inspectora de recaudació o bé a sapiguer, i que s'ho volen emportar tot, senyor director. I l'estan buscant, senyor director. L'estan buscant, vostè mateix. Perdoni, em pot deixar la corda? Sí, senyor. No, no li donis. Pare, t'has de seguir queixant cada dia perquè tot va malament i cuidar de la teva filla cega. I di amb aquella veu tan impressionant que tens allò de encara més difícil. A més, m'ha de contractar a mi. Això, ha de contactar a la Gran Flufli, l'artista més famosa de França. Està bé, si no hi ha corda, encara més difícil. Encara més difícil. Bon dia. Bon dia. Som les inspectores. Inspectores. Les encarregades de controlar les conseqüències monetàries del negoci de l'Estat. I aquí no es paga. Aquí no es paga res. No s'aporta el que s'ha de portar a la seguretat nacional i al servei públic. No s'aporta perquè l'Estat tira endavant. I això no pot continuar així. L'administració pública és una cosa molt seriosa i molt necessària. Vostès s'han de pagar. S'ha de cotitzar, senyors. S'ha de pagar, costi el que costi. Nosaltres som les encarregades de la secció d'espectacles, circ i varietats. La més tardana en complim l'impost. Per què en aquest negoci no rendeix el necessari? Perquè no hi ha un duro. Per això no és excusa legal. I nosaltres tenim pràctica en emportar-nos, si fos necessari, els ullals dels elefants, les barres del trapeci o els instruments dels executants. Som expertes, així que no provin d'enganyar-nos. Seria inútil. Ens la sabem totes. Som les expertes servidores de l'administració pública i complim amb la nostra missió, per difícil que sigui. Així que d'acord amb tots els articles del Codi Civil, la Llei General Tributària i les Instruccions Generals de Recaptació, decretem que... Notificades les providències de premi i aparcament dictades conforme en el que es determina als articles 101 al 1002 del Reglament Vigent General, es dona dret a les portadores de la present inspectores recaudadores executives perquè procedeixin al cobrament en efectiu del deute tributari o passin a l'execució d'embargament corresponent. Signat tal de tal del 2000 tal. És a dir, els diners, La pasta gansa, el taló, la lletra de canvi i el pagaré, la lletra, la llibretja d'estalvi i el compte corrent, la visa, la renta a termini fix, els dividends, les accions i les obligacions. en una paraula, els calarons. Això ho embarguem tot. Això, o reconvertim aquest circ i el transformem en una fàbrica de formatgets en porcions, que com a mínim donarà de menjar a les persones que no tenen dents. Estan amb la corda al coll. Sí, senyora. Però és que jo sóc cega i aquesta senyoreta d'aquí no té la culpa de res perquè és nova. Ser nova o cega no eximeix, redimeix ni desgrava, senyoreta. Tots som nous ocells, d'alguna manera. Si això desgravés, el país s'estaria ple d'ulls. Els morts són els únics que se'n lliuren. I per ara. I no podem pagar terminis, a poc, com ho fan a l'estranger. Aquestes senyoretes d'allí i allí ho fan així. A l'estranger es parla diferent, senyoreta. A més, si això no és l'estranger, tot això són cuentos xinos. Ja havia de sortir. Sí, la terna qüestió. Anem als papers, que és l'important. Avui dia els papers són els amos de la qüestió. Aquí diu que deuen moltíssim. Aquí diu que ho deuen tot. Els impostos de 18 anys més de recàrrecs. Tot això fan una suma que no cap amb un foli ni horitzontal.
Fins i tot les serradures haurem d'envoltar-nos, sí ni així. Com se sol dir, tot té remei a la vida tret de la mort. Hi haurà alguna manera per poder anar tirant. A mi m'han contractat ara, i amb el famosa que soc, d'aquí pocs dies guanyarem molts diners i els hi donarem. Segur que vostès han sentit a parlar d'ella. És la gran Fluffy, l'artista més famosa de França. Al principi no podia venir pels meus compromisos internacionals. He treballat amb els germans Fratellini, no cal dir res més. A partir d'ara, tot anirà millor. Una mica d'aquí, una mica d'allà. Quan em donen per la maleta? O paguen ara mateix o al comptat o ho embarguem tot. Sense dilació ni punyetes. És la guerra econòmica. Som les noves gladiadores. Apunta. Apunto. Un bagul. Un bagul. Un balancí blanc. Balancí blanc. 4 pels llars i 6 de curs. Llargs. 6 de curs. Una lona de cir rodona. Una lona de cir rodona. Una bola gran de les que roden. Una bola gran de les que roden. Una cadira amb una corda. Amb una corda. Un cavall marró. Cavall marron. Una porta d'entrada i de sortida. Una porta d'entrada i sortida. Ja el dic. He vist el bici. Era l'única solució. La vida és una quimera. Tant me fa que les coses vagin malament o pitjor. Pare, no beguis més que et farà mal per falta de costum. Els costums s'agafen amb la pràctica. Que em vol? No, gràcies. Em fa cramo. Sóc el director de circ més desgraciat del món. Si la meva dona no hagués marxat per aquella armària no es veuríem així. M'acabo el dia que la vaig contractar. Pare, no et posis així. Què pensarà aquesta senyoreta de nosaltres? Si vol plorar, que plori. Era casa seva. Jo també vaig plorar quan es va escapar el meu canari flauta. Es deia Jacinto. Tenia un bec d'or i ens estimaven moltíssim. No sé per què va marxar i el tractava molt bé. Jo també l'estimava molt, però va marxar amb aquell armari. Doncs jo sóc tan desgraciada com vosaltres i no ploro. Begui. La vida és un tango. No tinc costum, però per no fer-lo lleig. Un tango. La vida és un tango i un tongo. Échame nomás, échale llene, hasta el borde la copa de champán. Esa noche de farra y alegría, el dolor que mi alma me da. Doncs nosaltres cantàvem cançons de quan érem petits. Cantàveu cançó? Hòstia, què passava? Aquí sí no hi ha organització ni hi ha res. Ara més que faltava que
seu número, el de la corda, no m'ha agradat gens. Doncs vostè perdoni, ho he fet tan bé com he pogut. A més, ho faig de veritat, sense truc. Miri com tinc el coll de la corda. No és això. A mi m'és igual si té truc o no té truc. A mi em cal referir una cosa molt més important. La dignitat. La dignitat professional. Vostè pataleja. Com diu? Quan l'estiren i la pugen cap amunt, pataleja. No li fa vergonya? Miri'm el braç. D'una orpada. Em vaig subjectar la carn amb una agulla i vaig seguir tan tranquil. Ni un gest de dolor. Un artista de circ com cal ha d'estar disposat a córrer tota mena de risc per tal de satisfer el seu públic. I ho ha de fer sempre amb dignitat. I vostè, perdoni que li digui, pataleja. Ho faig sense voler. Estiren i com no em puja els peus, potser em marxen una mica. Una mica? S'ha començat a patalejar com una boja. Escolti, s'ha de ser professional. El que diferencia un professional del que no ho és precisament això, la dignitat. Al meu pare li van canviar les seves per venjança. Li van treure les domades i li van posar unes de salvatges i plenes de verí fins al coll. Ell, només entrar a la gàbia, ho va notar, però ni es va immutar. Va aixecar el cap, va saludar el públic i va fer un senyal per tal de que sonés la música. Un silenci de mort entre el públic. Una emoció sense límits pels companys artistes. Les serps, al principi, estaven desconcertades davant del valor únic d'aquell home. Primer es van arraconar paralitzades pel respecte davant d'aquell déu a la pista. N'hi havia prou. Ell podia sortir de la gàbia triomfador i amb una gran ovació del públic. Però no! Un Tonisco no en té mai prou amb això. Va demanar un redol del Tomàs a l'orquestra, va agafar el fuet i va anar directe cap a les serps assassines. I amb una veu greu els hi va dir: a la banqueta, a sobre la banqueta totes, a gatejar, vinga, maleïdes! Llavors s'hi va apropar més. Va llançar a l'aire el fuet i va fer un cop al terra fort i amenaçador. Una d'elles se li apropà a poc a poc. Li arribà fins als peus. Ell com una estàtua. I començà a pujar-li per la cama. Ningú respirava. Silenci absolut. Llavors un altre va fer el mateix per l'altra cama. I un altre, i un altre, i un altre, i un altre, fins que totes li envoltaven el cos com si fos un arbre. Ell, immutable, ple de dignitat, com un déu, imagini's, serps, totes al seu voltant, verinoses, s'ho imagina bé. Totes al seu voltant, les llums sobre els seus cossos, les mirades del públic, un instant únic per l'eternitat. Llavors, succeí la gran catàstrofe. Un esternut. El seu pare va estornudar? El meu pare. Però què diu? Va estornudar amb cretí del públic. Va estornudar amb més força que un huracà. Va anar a l'hospital pel seu propi peu. El cretí. El meu pare, dona, el meu pare. El van mossegar les serps, l'esternut i pam. Ni una queixa, ni un crit de dolor o de por. Les serps es van separar ràpid del seu cos i van tornar al seu racó després de cometre aquell terrible crim. Ell va anar a la porta de la gàbia, la va obrir, va sortir i va saludar. Quina ovació! Tonisco! Tonisco! Va creuar la pista i va anar a l'hospital. Al cap de mitja hora ja era mort. Va sortir tots els diaris, fins i tot els de fora. Tinc un àlbum ple de detalls. Va ser grandiós. I no va patalejar, m'entén? No va patalejar. L'acompanyo en el sentiment. No ho tornaré a fer, li prometo. Si convé, em lligo els peus. El gran Tonisco, quasi res. Jo sóc el gran Tonisco fill, un orgull per la professió. Tonisco! Tonisco! Però tu has vist com està la caravana i no has donat menjar al tigre, que se'l sent d'una hora lluny. El pobre animal passant gana i tu, aquí, amb els amics. Uix! Què? Ja li deu haver explicat la història de les serps, no? Doncs menys històries i a treballar! I vostè de què riu? No té res a fer? Jo
recollint. Mira, tots els homes esteu a la lluna. Tira't un isco cap dintre, que tenim una feinada. Tira, home! Tira cap dintre, és que tira, home! Tira, oh! Home, espera! Tira! Fluffy? Fluffy? Ets aquí? Sí, aquí. Escoltava el gran Tonisco, que m'explicava la història del seu pare. Ah, sí, el que vas tornudar. No, ell no va ser un del Rubi. Doncs el meu pare sempre diu que va ser ell. Fluffy, estic molt preocupada. El pare s'ha tancat a la caravana a l'acabar la funció i no vol parlar amb ningú. Igual que l'altra vegada, que va marxar la mare i es va quedar sol. Ja li passarà. El pitjor són els diners. Sí, el pitjor sempre són els diners. Ha vingut poc públic avui, oi? Regular, però han aplaudit molt, sobretot el teu número. És molt bonic veure't ballar per Filferro. El teu número també ha agradat molt. Jo sempre noto la gent que hi ha pels aplaudiments. N'hi havia uns 100. Un 100? No, com a mínim uns 250. Però ja veurà ja la pròxima. La pròxima ple. De tota manera, no crec que puguem pagar tot el que devem. I sort que el pare ha acceptat que et quedis. Saps què farem? Et nadarejaré alguna cosa, com l'altre dia. Ja veuràs com t'agrada i estaràs contenta. Espera't aquí, No! No em miris, Ui, perdó. Senyores i senyors, tenim l'orgull d'anunciar-los que la gran Fluffy i Violeta, la ballarina cega, les millors artistes de circ de tots els temps, faran el número més difícil de tot. Ser molt felices! Vols que la llegeixi? Sí, sisplau. Estimada nena, pres del penediment t'envio aquestes 4 lletres. El geni que vaig treure va ser per gelosia, perquè jo sóc molt gelós, i al veure't amb aquella pallassa em va pujar la sang al cap. Pel que fa als petons, si no vols no me'n facis. Pels diners que deu al circ no pateixi. El meu pare m'ha deixat unes terres en herència. Si m'estimen, les venc i pago els deutes. No t'envio molts petons a l'acomiadar-me, com s'acostuma a fer a les cartes, perquè ja sé que no t'agrada. El teu forçut, cebes. Em sembla que posa. Violeta, tot arreglat, no perdrem el circ. Tinc l'honor de comunicar-te que el teu estimat novi m'ha demanat la teva mà en aquesta carta. I diu textualment: em faig càrrec de tot el deute del circ. Ho sents, filla? Has rebut una herència? Podrem pagar les nòmines endarrerides i els inspectors. El circ Rossini tornarà a viatjar de nou pels 5 continents. Sí, com vulguis, pare. Casimiro! Casimiro! Avisa tothom que vinguin a la pista. ¡Que venga tothom! ¡Tothom a la pista, que crida l'amo! ¡Vamos! Tu, fill, tu aquí, al meu costat. Estimats companys, em plau anunciar-los en l'enllaç de la meva estimada filla Violeta i el meu estimat fill Sebas, l'home forçut.
Senyor director, en nom de les meves companyes, de la meva esposa i del meu, rebin vostè, la seva filla i el seu futur gendre les nostres felicitacions. Però comprengui que la situació que ens trobem... Que no estem ni per casaments ni per casamons. On va casar-se ara, que tot se'n va a la merda? Perdó! Estimats companys, falta encara aclarir un petit detall. El meu estimat fill, Sebas, l'home forçut, ha rebut una herència. I com a passa a ser membre de la família, passa a ser soci del negoci. I cito textualment: em faig càrrec de tots els deutes. Ho han sentit? De tots. Dels impostos que es deuen i de les nòmines endarrerides. Permetin que els digui que disposem dels diners per efectuar el pagament. Un dels nostres socis ha rebut una herència inesperada i podem efectuar tot el deute. Permetin també demanar disculpes per l'últim incident de l'últim dia. Naturalment, ens fem càrrec com a indemnització. Un moment, que està dient que té els diners? Els diners? Els diners necessaris per liquidar els números vermells a l'Estat? Sí, senyora. A veure... Home, bé, lògicament no els duem aquí, però el meu estimat soci Sebas anirà el dilluns a efectuar el pagament. Aniré a pagar després de les noces. Abans no posi un duro. Bé, després de les noces. I vostè es responsabilitza de tots els deutes d'aquest circ? Sí, senyora. I vostè és solvent? Volem dir si és major d'edat i té els béns suficients per liquidar tots els deutes que es deuen del circ? De sobres, tinc l'herència. En aquest cas no en parlem més. Nosaltres el que volem és complir amb la nostra obligació. I si tot es resol pel bon camí, millor que millor. A veure, vostè, el de l'herència. Signi aquí, aquí i aquí. En el moment que estiguin casats, ha de fer efectiu el pagament pel procediment d'urgència. Cada dia que passa hi ha un recàrrec enorme, així que li aconsellem la màxima puntualitat en el pagament. Permetin que els convidem a la nostra petita festa familiar. Home, en aquest cas sí que pot treure una copeta. Doncs vinga, música, que comenci! Que comenci la companya.
Una caixa gran. Caixa gran. Una caixa petita. Una caixa petita. Una burra amb vestuari. Burra amb vestuari. Parin! Parin, sisplau! Senyora, nosaltres estem complint amb la nostra obligació. Quan arribin els camions hem de carregar tot el material per traslladar-lo als dipòsits municipals. No poden fer això! No s'adonen que no està bé! Ah, i la presa de pèl de l'herència està bé? Unes terres de mala mort al costat del cementiri no les vol ningú, ni regalades. Nosaltres hem mostrat més comprensió que la possible. I ja veurem si el director del circ i el seu soci signat del deute no acaben a la presó. La justícia és inflexible amb els infractors de la llei, per molt imbècils que siguin. Esperin almenys uns dies. Si la Violeta es recupera i troba que no hi ha circ. Un cistell amb roba. Un cistell amb roba. Remerades cap aquí. Una cortina descolorida. Una cortina descolorida. Un filferro de funambulista. No! Aquí tinc el seu filferro! No se'l poden emportar! Casimiro, que s'emporten el filferro de la Violeta! I jo què vol que faci? Digue'ls alguna cosa! Que no el prengui! Escolteu, que no em preneu! Que no hi tenen dret! Escolteu, que no teniu dret! Que hi ha coses que no fan, tots tenen permís! Que hi ha coses que no fan! Uah, ni cap! Unes lletres apagades, Sí, una escobra amb una perruca i allà. una espasa de faquir. Dos cercles de foc. On són els Passa altres? un tigre. T'han apuntat-se-la tu! Pari! No són així! Els hi prohibeixo! Una altra interrupció de l'exercici de la llei i li caurà el pèl! Vaja a fer el pallasso a una altra banda. Un passadís de sortida. Un passadís de sortida. Milionari! Però l'únic que no pot servir aquella herència és perquè quan em mori l'enterrin allà. Ja l'he escoltat, però Fri, encara podem acabar a la presó. On és el director? Està plorant a la caravana amb la polla a la mà. Saps què dic, Flofri? Que jo també marxo. No sigui que aquell parell de dues se m'emporti també la roda interior. Una, dos, tres! Escolti, ha vist el Casimiro? Necessito que m'hagi les meves peses. Doncs, ha anat cap a la seva caravana. Una, dos... I vostè què fa? Aquí, assajant amb les anelles. Les incorporaré al meu número de la corda. És idea del senyor director. Però és molt difícil, perquè quan em pugen, em marxen els ulls. Per això ho faig amb els ulls tancats. Veu? Una... Aquest parell d'inspectores en tenen mania. Per haver-lo lesionat i per allò de l'herència diuen que m'envien a judici. I vostè per què s'hagi, es pot saber? Mentre hi ha vida, Es pensa que del circ, fins que no hi hagi circ, jo si no li fa res em voldria quedar. Més que res per saber com està la Violeta. la Violeta sec ser la meva núvia, estic a l'hospital. I no esperi vostè res d'ella. I per això vull guardar les peses, per quan estigui bé ja ens casem. Això sí es calla. Algú heu de treballar per ella, comprar-li una caseta petita, perquè estigui com una reineta si els ossos li queden mal posats i no pot treballar. I per què es pensa que estic assajant amb les anelles? Però es pot saber què vol d'ella? Doncs si l'estima vostè, res. Però si no és així, jo he d'assajar el meu número de les anelles, per lo que ha dit vostè, lo de la caseta. Miri, si marxa, li dono les meves terres, les de l'herència, totes per vostè. No, gràcies. Miri, si vol, li dono les peses,
en un bon circ podria trobar forces diners. Que no, no. Miri, li dono tres medalles. Una és d'or i l'altra és de lleopard. Tot i que vostè li aniria gran, però bueno, amb un retoc ja està. Assumpte arreglat, tot per vostè. Miri, no, ho sento, però no. Que no? No, em quedo fins que torni. Vol que m'enfadi? És això el que vol. Li vaig dir el primer cop que el vaig treure que la Violeta és per mi. I aquell que provi de posar-se per mig, li escarafaré el cap com un cuc. Que no veus que necessita algú fort, gran, com jo, i que no veus que és cega? I això què hi té a veure? Molt hi té a veure, molt! O marxa o li trec el cap. Assumpte arreglat. Casimiro! Casimiro! On està aquest? Casimiro! Amaga'm ara mateix aquestes peses. Ho sents? Uah! Quin animal, com es posa! Però com un dia m'enfadi jo la tindré! Jo n'enreno de mil demoni a la caravana! Aquell pare s'ho volen emportar tot! Al meu tigre li han posat una etiqueta d'embargament. I el meu elefant, que fa 6 anys que el tinc, també se'l vol emportar. Això és una merda, home. Alguna que molt li queda una miqueta de dignitat humana? Per cert, se'n sap alguna cosa, nena? No, encara no. Ai, ens van dir que estava millor, però no ens la van deixar veure. El pitjor serà quan es recuperi i torni. Ja no hi haurà circ! Sí, no sé què passarà. Són temps difícils. Sí, ja m'ho deia el meu pare quan era petit. Són temps difícils, fill. I el que vena... Bé! Que no! Sembla la veu de la meva dona. No! Aquesta cassola és propietat d'Estefan, està etiquetada! I si la nou la retenim i directe cap a la presó! És meva i no la deixaré anar ni que em matin! Prestats de cometentes a també. Que no és del circ, és meva! La vaig portar de casa meva i no la deixaré anar ni que em mati! Tonisco, què esperes per donar-los el que es mereixen? Bé! Deixin a la meva senyora el mateix, o deixin al tigre i veuran. Canalles, més que canalles. Cálmense, señores! Deixin anar la senyora i parlem sense arribar a les mans. Vostès no tenen dret. Però què s'han cregut? Estem fins al capdamunt de tots vostès, colla de bolsa si ja per un! Sense faltar, Anava per vostè. Ah, d'acord! La senyora té raó. Es poden emportar el que és del circ, però no el que és personal. Sí, és meva! És meva! Hem dit que no, i és que no! Però ajudeu-me, que me les emporten! Vinga! Una, vinga! Una, dos i tres! Maleït sigui! Quan arribin els camions ja veuran. Apunta! Un fuet! Mira, vaya a amagar la pesa d'en Goliat. Encara que sou tan gran que no sé si cabran al meu amagat al secret. Què vol que li amagui la cassola? No! No la deixaré anar ni que em matin! Oh, vale! Quan arribin els camions i les forces de l'ordre, no sé pas què farem. Què farem? Donar-los un cap de cassola al cap. Això és el que farem. Jo puc portar l'elefant i l'indi s'hi pot llançar foc per la boca. Refri! El trucat de l'hospital! El doctor Galán! Vol parlar amb tu! Crec que ha de ser sobre la Violeta. Posa, nen, va! Què t'ha trucat? El meu fuet. Se n'ha endut el meu fuet. Era del meu pare, el gran Tonisco. Anys i anys amb ell, entrant a la gàbia de la mort, tomant feres salvatges, i ara... Per què ets un inútil, Tonisco? Mira com a mi no m'han pres la cassola. De totes maneres, ja no et farà ni falta, home. Ai... El meu tigre, el meu elefant, i ara el meu fuet de domar. Mira, Tonisco, fill, s'han acabat els animals, s'han acabat els fuets, s'ha acabat el gran Tonisco i s'ha acabat el circ. No podré viure sense els meus animals. No veus que no podré? Doncs et compres un gat. Fem les maletes i aire. Si vols veure un tigre, te'n vas al zoo. Almenys allí no passen gana els pobres animals. Que no tens ulls a la cara, que no veus que aquí ja no hi tenim res a fer. Doncs marxem a un altre circ. A un altre circ? En quin circ vols anar si tots estan igual i no tens animals? Et presentes tu i els hi dius: hola, sóc un domador, però com que no tinc
tinc animals, els hi explicaré la història del meu pare. Aquí se'l van menjar unes serps. I amb això ells segur que et contracten encantats, et paguen i fins i tot et posen una medalla! Deixa en pau el meu pare. Tu mai podràs entendre certes coses perquè no hi veus més enllà de les teves cassoles. Mira, a les meves cassoles s'hi fa el menjar que menges tu cada dia. Saps el que ets tu, Tonisco? Un inútil, com diuen la meva cunyada i el meu germà. Els que tenen la botiga, aquests sí que saben viure sense tantes històries ni tanta dignitat. Ells tenen una botiga. Tu què tens, Tonisco? Ni el fuet t'han deixat. Au, vinga, anem a fer les maletes abans de que te les emportin. Marxa tu, si vols. Jo no vinc. Ja veurem si vens o no vens. No has cregut aquí. Molt bé. Mira bé com va el borratxo. Ese amigo nomás, ese me hiere hasta el borde la copa de champán. Xipop. Senyor director, li prego que se n'adongui de la situació que ens trobem. Calen decisions urgents. S'ha de fer alguna cosa. Se n'ha endut el meu fuet de domar. Senyor director, sisplau, no begui més. Soc Tonisco, el domador. Tonisco! Tonisco! Tonisco, t'ho vaig dir més de 1000 vegades. No entris a la gàbia de la serp constipat, que és perillós. I tu res. Ets un cap quadrat. Tota la vida un cap quadrat. Però què diu? No va ser ell, va ser un espectador. Ell no va estornudar. Ell no, home. Tota la vida un cap quadrat. Un cap quadrat. Soc Tonisco fill, ho entén. Està borratxo, no sap què diu, home. Ah, té veu amb mi. El teu pare era molt amic i un gran domador, però un cap quadrat. Era un cap quadrat. Està bé. On està la nena? Què li ha passat? Que ha caigut el cavallet? Vostè no hi és del tot. Vinga, va, el portaré a la caravana, que ha de descansar. El Cir Rossini, el Cir més autèntic del món. Vinga, va, som-hi, va. El Cir Rossini, només per ella. El meu autèntic, només per ella. Va ser un espectador, oi? Digue'm que va ser un espectador. Sí, home, sí. Tots som espectadors de la vida. La vida és un tango i un tongo. La dignitat, senyor director. On deixa la dignitat? Vostè és un artista i es deu al seu públic, home. Mentida, jo no dec res a ningú. Què? Te'n sap alguna cosa, nena? No, encara no. Mare meva, la sapona, no? Has de fer que descansar. ¡Foco! ¡Tú, música! Senyora i senyor, respectable públic, vaig a fer un truc de màgia. Nada por aquí, nada por allá. Vaig a menjar-me una poma. Jo? Deixa't estar de rareses i avisa'ls a tots immediatament. Porto bones notícies. La Violeta està molt millor. I això no és tot. Corre! Fes-los venir a la pista. De pressa! Passin, senyores inspectores. Estan vostès a casa seva. Degut al gir inesperat dels esdeveniments, sap que pot comptar amb la nostra col·laboració. És tan atípic col·laborar amb un prodigi científic com aquest que tenim el cor ple de felicitat. Són vostès uns àngels. Home, per què estem en aquest món si no és per ajudar-nos els uns als altres? No facin botons, que pensaran estar a punt d'arribar. Nosaltres anem aquí i l'altre a la vena. Estimats amics, han trucat a l'hospital. He parlat amb el doctor Galant i m'ha dit que la Violeta està molt millor de la seva caiguda. El doctor diu que pot ser que la Violeta recuperi la vista. Sembla que el cop ha servit per canviar alguna cosa al seu cervell i ara tot depèn del resultat de l'operació. El cas és que encara no li han destapat els ulls
i que el més important era fer-ho aquí, a la pista, per tal que així, al xoc, si el resultat és positiu, no li afecti tant. Ha dit que ho hem de tenir tot preparat perquè sigui aquí, tot tal com era el dia que va veure per última vegada. Això és impossible! Aquesta senyora s'ho han emportat tot, Flofli! Ah, no, aquí és on intervenim nosaltres. Estem disposades a ajornar l'ordre d'embargament fins que es pugui dur a terme el pla del quadre mèdic. A més, degut al gir dels esdeveniments, la meva companya i jo Jo i la meva companya. creiem que si tot surt bé i la cega hi veu, potser es podrà evitar l'embargament. Amb l'administració adequada i amb la gran popularitat que adquirirà el circ a partir d'ara, si el resultat és el que tots esperem, vostès nadaran en bord per la fama que portarà la presència al circ de l'artista del miracle. Senyores, en nom del director, de les meves companyes, absents i presents, els vull donar les gràcies per la seva generosa i desinteressada col·laboració. El més important és que la nena hi vegi. A més, si podem salvar el circ, què més hi podem demanar? Corroboro la paraula del meu company el domador, Casimiro Fuente, però que necessitin, El mateix els he dit jo, i perdonin per allò de les cassoles. Oblidat. Doncs apa, que aquí hi ha molta cosa a fer, tothom en marxa. Això s'ha de netejar, espera't on està l'escombra, que l'agafos, qui s'ha de netejar tot, home. Escolta'm, això ja és una altra cosa, que es bombin a la meva germana i al meu cunyat i a la botigota. Vaig a despertar el director com sigui, no hi pot faltar. S'ha de netejar els trapezis i el filferro, el seu filferro, que brilli com el sol quan ell el vegi. De pressa! De pressa! Vinga, tots preparats? Sí, tot a punt. Diràs la meva corda, senyor director? No, tu aquí, al meu costat. Què està entrant? Ja entra, que ja estem aquí! Senyores i senyores, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, senyores i senyors, per primer cop a la pista d'un circ, la ciència mèdica, de la mà de la Divina Providència i amb el doctor Galant per tenir aquest número tan especial. La nostra artista Violeta, l'àngel del filferro, fidel al nostre lema, encara més difícil, recuperarà la llum davant de tots vostès. Aquí no hi ha ni trampa ni truc. Violeta, l'àngel del filferro, prodigi de la naturalesa, la cega que hi veu.
Filla meva! Però filla, No m'agrada. però filla, és el teu circ, jo sóc el teu pare i els teus companys. Si a tu t'agradava estar al circ, i aquell és el filferro, si t'agradava. No m'agrada. És trist. No el recordava així. Però filla, si tu vas néixer i vas criar aquí, si t'agradava anar pel filferro sense veure, t'agradava! No m'agrada. És mentida. Violeta, soc jo, el teu nuvi, l'home forçut. Te'n recordes que ens havíem de casar? Fes-me un petó! No! Vostè no és el meu nuvi. Em fa por. Na, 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 na. Flufli? Flufli? Ets tu, oi? Sí. Sempre t'havia imaginat així. Què, com va el teu número de la corda? Ja et surt bé? Et presento el doctor Galant, el meu nuvi. Ella és la Flufli, una gran amiga. Era l'única que sempre em feia riure. També t'estimo a tu, pare. I a vosaltres us dono les gràcies per tot el que heu fet per mi. Ens casem. I marxem molt lluny d'aquí. Em portarà a veure el mar i les muntanyes, els rius i els boscos llunyans. Ara que puc veure'l, vull veure-ho tot i sortir d'aquest lloc tan trist. Vull anar allà on faci sol i on estigui ple de palmeres com les que sortien als contes de quan era petita. Allí la gent no llença en elles, ni puja al trapezi per poder viure, ni s'ofeguen una mica cada dia com tu, Flufli. Allí no cal que et deixis mossegar pel tigre, ni caure del filferro perquè en gaudeixin els que miren, ni espantar-se per si venen les inspectores. Però tu ets la meva filla, i t'agradi o no és el fet que jo et digui. Tots estem aquí per conservar el circ. És l'únic que importa, conservar-lo. No, pare, marxaré. No he de conservar res, ni he d'ajudar a res. Pero Violeta, nosotros volem que et quedi. Sí, estem molt contents de que hagis recuperat la vista, però molt tristos de veure un artista tan especial com tu, amb tanta dignitat. Però vols callar tu ara? Ara et poses a fer discursets pesats. Si vol marxar, que marxi, i tu no t'hi posis. Ai. En aquesta vida hi ha que ser agraït. Tots hem vetllat per tu, tots hem esperat aquest moment. I tu, egoista, més que egoista. Si no ens vol veure més, que marxi. No! Sí. No, que marxi. Que marxi. No vol que marxi. No. Prou! Marxem, si us plau. No vull estar més estona en aquest circ. Pero Violeta, Violeta. Marxa! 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 Ara sí que marxa, marxa. Que no! Que marxa amb aquest desgraciat sense demanar-me premis a mi! Si volia palmeres, no m'ho hagués dit a mi, jo l'hagués portat una més del circ o l'hagués implantat a les meves terres. Ara que hi veu pot triar, no és com abans. És que jo l'estimava molt, més que ningú en aquest món. Jo també l'estimava més que a ningú al món. Jo més. Està bé. Tu el primer, jo la segona i el seu pare el tercer. A veure, tot l'estimava, però ara què fem sense ella? Millor que hagués sigut sent cega. És millor que hi vegi, tot i que ens vegi a nosaltres, que ja has dit. Cega,
Sega! Calma't! S'ha de ser fort, sobretot si n'hi ha molt forçut. ¡Ahora sí que marcha! ¿Sabéis quién tiene la culpa de todo? La transfusión de sang. Sí. A la sang hi van tots els pensaments, ja se sap. I li hauran ficat la sang d'una altra, a la Violeta. A un cosí meu li van ficar també sang d'una altra persona. I quan se va aixecar de l'anestèsia va començar a parlar d'un idioma estrany, que deia el tio que era de la illa Melanèsia, o bé a sapiguer. I no havia sortit mai de la pobla de Mafumet. I després feia coses rares damunt de llençó, i a mentir, ballava. Una cosa molt rara. Quan ha sortit la Violeta dient lo de la palmera he dit, uau, igual que el meu cosí, Tot de la sang, tot de la sang. Bé, però l'important és que la Violeta estigui bé i vegi. Si no li agrada el circ, què hi farem? Són coses que passen a la vida. Això és veritat. Ai, senyors, això s'ha acabat. Queda inclòs dins de l'embargament tot el personal, individual i els subjectes individuals. I les caravanes també, Unes grades desmuntables. Estimat públic, senyores i senyors, encara més difícil. Un barret de director amargat. Estava preciosa vestida de negre, a l'enterrament de son pare. Si ella encara fos cega, son pare no hauria acabat així. Hauria demanat amb cura des de que va demanar la corda per primer cop. Però si no hagués agafat aquesta corda, hagués agafat una altra. No serà per falta de corda. Adéu. Nosaltres ja marxem. Fins una altra. Sí, anem a la botiga de la meva germana a treballar amb alguna cosa que valgui la pena. Ja han vist què li ha passat a la Violeta quan li ha caigut la vena dels ulls, no? Doncs apa, Tonisco, tira. Ai. El dia abans que el senyor director es morís, va parlar amb mi. Estava borratxo, però no mentia. Em va dir que va ser el meu pare qui va estornudar. Tots aquests anys pensant que, bé, ja no té importància, però us volia dir la veritat. Apa, Tonisco, tira, que ens perdrem l'autobús. Si algun dia passen pel poble i volen veure'ns, ja saben on som. A
Jo tinc les meves terres. Són petites i no valen res, però són meves. Jo marxaré al cinema. Tinc una mica una productora. Quin remei. I tu, Flofli, què faràs? Jo? Sí? Jo sóc la gran Flofli, molt coneguda, sobretot a França. Esclar, que ara sense la meva corda? Bé, tornaré a treballar a l'estil dels grans pallassos. Fotí, Xocolat, els germans Fratellini, Beppo, Rico i Àlex, Rompe, Barraseta, Charlie River... Au! I si fóssim més? I si tinguéssim una gran carpa? Jo, sense les meves peses, no puc fer res. Jo vaig guardar alguna cosa per si de cas. O jo, el traig de lleopard, el porto aquí sota perquè no me'l volia que me'l prenguessin, tu. Tapa't! Casimiro? Que no miro! Però ara què fem? Si jo, què fem? Podríem preparar un número entre els tres. Un grup de tres és millor que un grup d'un. Posem pel cas. O de quatre. Això sí que és veritat. Sí, oi tant. I assajant, assajant. Com fan el Festival Mundial del Circ, o el circ americà, o el circ rus. Podríem anar a assajar la sortida. I la salutació final? Més endavant ja anirà sortint la resta, no? Pareu! Molt bé. Aquí fem un to. I ens dirigim al públic i els hi diem. I què li diem? Si això que els hem de dir. Els hi diem el que els hi hem de dir. Els hi diem. Senyores i senyors, el més gran dels espectacles és a punt de començar!